Som la Geraldine. L'Andrés. Veieu quina hora és? Molts dels nostres companys i companyes ja han sortit, però nosaltres ens anem a l'institut. Anem a l'institut per fer que un programa que es diu Èxit, que anirem allí a fer teatre. Bé, aquests són els nostres companys. Iman. La Carolina. El Junyuí. Ara ens anem a l'institut. Ens acompanyeu? Sabeu què vol dir èxit? Vol dir obtenir el graduat de secundària o bé continuar amb els estudis postobligatoris o amb la formació continuada o bé incorporar-nos en el món del treball. Bon dia. Geraldine, ens pots dir què esteu fent ara? Sí, ara estem ensenyant l'obra dels tres porquets. Primer hem repartit els papers, ara estem llegint en veu alta per recordar-nos. Hola, Débora, ens pots dir a què t'ajuda aquesta classe? Aquesta classe m'ajuda a practicar el meu català. Bé, aquesta és una de les nostres monitores, es diu Irene. Hola, jo sóc la Irene, sóc una de les amigues grans. Nosaltres som una mena de guia o companyes en aquest viatge pel món del teatre, en el que provarem de reforçar la llengua oral en català, que és el que més necessiten ells. Bé, aquesta és la nostra segona germana gran i es diu Georgina. Georgina, ens pots dir què vol dir per tu ser la germana gran? Doncs jo sóc la seva monitora, sóc la Georgina i juntament amb la Irene treballem amb aquests nens perquè puguin integrar millor el català durant la seva vida quotidiana i perquè puguin fer més treball de grup amb els nens de cinquè, també treballem amb els de l'ESO i perquè ja vegin com va funcionar l'institut i què poden arribar a fer. Hola, sóc la Geraldine i ens trobem a l'aula d'informàtica, on tots els dilluns fem el programa Èxit amb matemàtiques amb l'ordinador. Tots els dijous venim aquí a fer utilitzar l'ordinador amb els nostres pares i els nostres amics. Hi ha dos monitores que els ensenya a fer utilitzar l'ordinador. El projecte ESI, el dimarts fent català amb la Georgina per millorar l'idioma. I el dijous fent matemàtiques amb la Irene. Bé, després d'haver fet aquest moment de relaxació, anirem a fer l'obra a l'escenari. Ens voleu acompanyar? Preguntarem als nostres companys què serveix fer aquest projecte d'èxit. Lisset, de què et serveix fer aquest projecte? Em serveix per aprendre català i per aprendre com actuar en un escenari, com parlar i no posar-nos nerviosos. I a tu, Joana, què t'agrada fer això? Perquè podem aprendre el català i també és molt necessari i molt educatiu. Molt bé. I a tu, Geraldine, què t'agrada fer això després de l'escola?
Sí, m'agrada molt perquè aprenem el català, les matemàtiques, com funciona l'ordinador i moltes coses. I a tu, Cristian, què? M'agrada el teatre i em puc divertir i passo l'estona aquí i m'han dit i ho passo bé. Moltes gràcies. Bé, això és el que opinen els nostres companys del projecte Èxit. I des d'aquí els esperem de l'escola Joaquim Ruïra fins la setmana que ve. Adéu!